Hola i benvinguda al meu taller. Avui veuràs en aquest vídeo com faig aquesta enquadernació de punt de trau. Vale? Aquesta vegada l'he fet així en rodó i veuràs en el vídeo que he tingut alguna dificultat, però bueno, l'he pogut solventar a temps. Espero que t'agradi, que ho disfrutis tant com jo i també t'he de dir que lo de l'àudio encara no ho tinc dominadíssim. No sé si és del micro, no sé si és algun botó que no toco, no sé. Però bueno, se sent bé, però no amb la qualitat que jo voldria. Però bueno, intentaré millorar. Pues el que et dic, espero que ho disfrutis, que t'ho passis bé i ens veiem al taller.
you